Hola, bona tarda. Moltes gràcies al CECEP per organitzar aquest acte. Estic molt content que avui estiguem tots junts en aquesta gran comunitat budista. Soc el mestre Zen Lluís Nansén i en aquests moments us parlo des del centre que dirigeixo, el Dojo Zen Barcelona Canon de la Ronda Universitat de Barcelona. Aquest cap de setmana estem fent un retir de meditació zen al nostre centre i és per això que només em puc connectar uns minuts entre una meditació i l'altra. Però no he volgut perdre l'ocasió de saludar-vos. Avui lamentem que la pandèmia del Covid hagi causat tantes víctimes mortals i hagi portat la pobresa a tantes famílies. I ho sentim de tot cor. A la vegada, la pandèmia ha fet ressorgir el sentiment de compassió, com s'ha pogut veure en molts exemples. Els budistes de Zen Canon han expressat la compassió activa mantenint i continuant la pràctica de la meditació, igual que estem fent avui en el retir. Hem estat oferint meditacions presencials segures i meditacions online via Zoom. És així com hem manifestat la compassió activa, perquè l'ajuda més compassiva que podem fer arribar a tots els éssers, com a budistes que som, és regalant la nostra pràctica. Quan ens asseiem a meditar amb els altres, estem fent possible que els altres també puguin seure a meditar amb els altres. Perquè sabem que aquesta és la manera en què s'alliberaran del sofriment, de la por i de l'angoixa que aquests temps han portat i podran despertar a la seva naturalesa original. Els budistes podem tenir la certesa que la compassió activa més sincera és la de compartir la nostra pràctica budista amb tots els éssers. Res més. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Lluís.